Avui parlarem de tot, absolutament de tot. Sí, encara que sembli impossible, en menys de mitja hora podrem parlar d'absolutament tot el que ens envolta. Ja sigui sòlid, líquid o gasós, o fins i tot de nosaltres mateixos. Perquè avui parlarem de la matèria. I tot, absolutament tot el que ens envolta és matèria. Nosaltres mateixos estem fets de matèria. Voleu saber com? Doncs entrem en matèria. La matèria és tot allò que pesa i ocupa un lloc a l'espai. Jo estic fet de matèria, el vostre televisor també, i mireu on mireu i veureu matèria. Tot el que toqueu, tasteu, tot és matèria. I vosaltres us deveu preguntar, però com està feta la matèria per poder ser a tot arreu i de formes tan diferents? Doncs sento dir-vos que la pregunta no és gens original. Fa milers d'anys que els científics se la fan. Saber com es constitueix la matèria sempre ha estat una de les grans preocupacions de l'home al llarg de la història. Els savis de l'antiga Grècia, entre ells el filòsof Demòcrit, suposaven que la matèria no era contínua, que es podia dividir successivament en fragments cada vegada més petits fins a arribar a un límit. Aquests fragments límits eren partícules indivisibles i les van anomenar àtoms, una paraula que en grec vol dir indivisible. La idea central de la teoria de Demòcrit, que proposa que la matèria està formada per partícules discretes, va resultar encertada segons els coneixements actuals. Ho veieu? Per això es diu que la matèria és discontínua, perquè no és d'una sola peça, sinó que està formada per peces inconnexes. Anys més tard, i partint d'aquests coneixements, es va formular la teoria cinètico-molecular, que ens permet imaginar l'estructura que presenta la matèria en cadascun dels tres estats en què la coneixem: sòlid, líquid i gasós. En els sòlids, les partícules estan empaquetades amb poca mobilitat. Oscil·len al voltant de posicions fixes i estan fortament unides entre si per forces molt intenses. Són cossos rígids que mantenen la seva forma. En els líquids, en canvi, les partícules es mouen més fàcilment, perquè les forces que les uneixen són més febles que no pas en els sòlids. Això fa que els líquids no tinguin forma pròpia i prenguin la forma dels recipients sòlids que els contenen. En els gasos, les partícules són independents les unes de les altres i es mouen lliurement de manera contínua. Xoquen entre si i amb les parets del recipient que les conté i l'ocupen completament. En tots els casos hi ha diferents graus d'intensitat. Per exemple, en els sòlids, la força que uneix les partícules no té la mateixa intensitat en tots, i això fa que hi hagi materials més durs, com el diamant, que no pot ser ratllat per cap altra substància. En el cas dels líquids, el fet que les partícules tinguin més o menys mobilitat, és a dir, que estiguin unides amb més o menys força, dona lloc a diferents nivells de fluïdesa. Per exemple, l'aigua és més fluida que l'oli, i l'oli és més fluid que el mercuri o la mel. Els gasos tenen la propietat de difusió, que fa que les partícules es desplacin fins a ocupar tot l'espai disponible, perquè no hi ha forces entre les partícules. El procés de pas d'un estat a un altre s'anomena canvi d'estat i cada canvi rep un nom determinat. De sòlid a líquid s'anomena fusió. El pas de líquid a sòlid, solidificació. De líquid a gas, vaporització. I el cas invers, de gas a líquid, condensació. I, finalment, si l'estat canvia de sòlid a gas, s'anomena sublimació. I sublimació regressiva quan es dona el cas contrari i un gas es torna sòlid.
De vegades, amb la calor no es produeix un canvi d'estat, sinó simplement un augment o disminució del volum. Quan hi ha un augment parlem de dilatació i si és una disminució l'anomenem contracció. Un altre criteri que podem fer servir a l'hora de distingir les substàncies és fer-ho dividir-les entre substàncies pures i mescles. Les mescles encara podem subdividir-les entre mescles homogènies i heterogènies. Observeu aquest fenomen. Si tiro sucre a l'aigua, el sucre desapareix. En canvi, si tiro sorra, la sorra no desapareix, no es barreja amb l'aigua. La sorra no desapareix, no es barreja amb l'aigua. Per tant, la barreja d'aigua i sorra és heterogènia, perquè podem seguir distingint tots dos elements. Les molècules no s'han disgregat. En canvi, en el recipient on he tirat el sucre, l'aigua ha quedat transparent. El sucre s'ha dissolt, és a dir, s'ha dispersat en les seves últimes partícules. Cada partícula de sucre s'ha separat de les altres i s'ha envoltat de partícules d'aigua. Direm que han format una mescla homogènia, o dit d'una altra manera, una solució o dissolució. En una dissolució, la substància dissolta s'anomena solut i la substància en què es dissol, que és la que hi és en més quantitat, rep el nom de dissolvent. Tant el dissolvent com el solut es poden trobar en estat sòlid, líquid o gasós. Les begudes carbòniques, per exemple, són una dissolució de gas en un líquid. L'aigua del mar és una dissolució d'aigua amb sal i els llevataques, que es fan servir en tintoreria, solen ser dissolvents que dissolen el greix. Recordeu que al principi del capítol hem parlat de Demòcrit? El savi grec que intuïa que la matèria no era contínua, sinó que estava formada per fragments molt petits i indivisibles anomenats àtoms? Doncs bé, a finals del segle XVIII i principis del XIX, el científic anglès John Dalton va reprendre aquestes idees de 20 i tants segles enrere i va proposar un nou model de la matèria, que capgiraria les bases de l'estudi de la química. L'any 1808, John Dalton va elaborar la teoria atòmica que porta el seu nom i que diu que la matèria està formada per l'agregació de partícules minúscules i indivisibles anomenades àtoms. Tots els àtoms d'un mateix element són idèntics. Per tant, hi ha tantes classes d'àtoms com d'elements. Els àtoms d'elements diferents s'uneixen per formar compostos. Fa un moment dèiem que les substàncies poden ser pures o mescles. Les substàncies pures tenen propietats constants i poden classificar-se en elements i compostos. Els elements no es poden descompondre en unes altres substàncies simples i els compostos estan formats per elements en proporcions constants. Els elements estan formats per àtoms idèntics. En els compostos, els àtoms de dos o més elements es combinen per formar molècules. Per exemple, una molècula d'aigua està formada per dos àtoms d'hidrogen i un àtom d'oxigen. Però també els àtoms d'alguns elements s'agrupen i formen molècules. L'oxigen que hi ha en l'aire que respirem, per exemple, està constituït per molècules de dos àtoms d'oxigen. Les molècules poden estar formades per un nombre petit d'àtoms. Per exemple, les molècules d'amoníac, d'oxigen, d'ozó i de diòxid de carboni. També hi ha molècules amb molts àtoms, com és el cas de l'ADN, dels plàstics. Per representar els elements, Dalton va idear un sistema de símbols que estava d'acord amb la seva teoria atòmica i que va substituir la simbologia dels alquimistes. Els alquimistes, que d'alguna manera durant l'època medieval van ser els precursors de la química, defensaven que els planetes i les estrelles influïen en la Terra, en els seus components i en les seves transformacions. Per això identificaven les substàncies amb algun astre i els donaven el seu símbol. La idea de Dalton aviat es va abandonar en benefici de la proposta d'un químic suec anomenat Berzelius, que al segle XIX va proposar simbolitzar els elements mitjançant la primera lletra del seu nom en llatí.
o les dues primeres en cas de repetir-se. Mètode que ens ha arribat fins a l'actualitat. Però el que ni Demòcrit, ni Dalton, ni cap dels científics que al llarg del segle s'havien plantejat de què estava feta la matèria no havien ni tan sols previst, era que els àtoms poguessin deixar de complir precisament la condició primera dels àtoms. Fins a principis del segle XX es pensava que l'àtom era indivisible i massís. Més tard, però, les experiències fetes per investigadors com Rutherford i Bohr, entre d'altres, van fer veure que l'àtom no és pas indivisible, sinó que està compost per un nucli central, entorn del qual giren petites partícules anomenades electrons de càrrega elèctrica negativa. El nucli de l'àtom està format per dos tipus de partícules, els protons, de càrrega elèctrica positiva, i els neutrons, de càrrega elèctrica nul·la. El nombre de protons que hi ha al nucli és el que s'anomena nombre atòmic i coincideix amb el nombre d'electrons del mateix àtom. El nombre atòmic és diferent per a cada element i se simbolitza amb la lletra Z. El nombre màssic és la suma del nombre de protons i de neutrons i se simbolitza amb la lletra A. Al llarg del segle XIX es van descobrir nous elements químics i es va observar que hi havia elements amb propietats molt semblants. Això va permetre a un científic rus anomenat Mendeleev ordenar els elements en columnes, que van donar lloc a l'anomenada taula periòdica. Aquesta d'aquí. Mendeleev va plantejar la representació dels elements en una taula periòdica, en què els elements es col·locaven segons la massa atòmica, en ordre creixent i situant els elements amb propietats químiques similars un sota l'altre. Aquest criteri va permetre a Mendeleev predir l'existència i fins i tot les propietats d'alguns elements que encara no s'havien descobert, com el germani. I el que va refermar completament les tesis de Mendeleev és que les propietats del germani van coincidir bastant amb les que ell havia dit que tindria. En l'ordenació de Mendeleev hi apareixen algunes irregularitats i per això la taula periòdica actual, que és aquesta, fa servir altres criteris per ordenar els elements, com per exemple el nombre atòmic. Actualment hi ha 92 elements que se sap que existeixen de forma natural a la Terra i 20 més que s'han creat artificialment. Tots els compostos que coneixem i els que encara no coneixem són el resultat de la combinació d'alguns dels elements que hi ha en aquesta taula. Si us recordeu, hem començat el capítol dient que avui parlaríem de tot, absolutament de tot. I ho hem fet, perquè com acabem de veure aquí, en aquesta taula periòdica, hi és tot. Han calgut milers d'anys per poder arribar a descobrir tot això que aquí hem explicat en menys de mitja hora. Per això, si el tema us ha interessat, us recomano que intenteu ampliar-ne els vostres coneixements bàsics, perquè el tema s'ho val. De tota manera, no us perdeu els pròxims programes, perquè vosaltres i jo tenim molta química. Matèria és tot allò que pesa i ocupa lloc a l'espai. La idea central de la teoria de Demòcrit, que proposa que la matèria està formada per partícules discretes, va resultar encertada segons els coneixements actuals. Per això es diu que la matèria és discontínua, perquè no és d'una sola peça, sinó formada per peces desconnexes. Anys més tard, i partint d'aquests coneixements, es va formular la teoria cinètico-molecular, que ens permet imaginar l'estructura que presenta la matèria en cada un dels tres estats en què la coneixem: sòlid, líquid i gasós. En els sòlids, les partícules estan empaquetades, amb poca mobilitat, oscil·lant al voltant de posicions fixes i unides fortament entre elles per forces molt intenses. Són cossos rígids que mantenen la seva forma. En els líquids, en canvi, les partícules es mouen més fàcilment perquè les forces que les uneixen són més febles que en els sòlids. Això fa que els líquids no tinguin forma pròpia i prenguin la forma dels recipients sòlids que els contenen.
En els gasos, les partícules són independents unes de les altres i es mouen lliurement de manera contínua, xocant entre elles i amb les parets del recipient que les conté, ocupant-lo completament. Els gasos tenen la propietat de difusió, que fa que les partícules es desplacin fins a ocupar tot l'espai disponible, ja que les forces entre elles són inexistents. La matèria pot canviar d'un estat a un altre gràcies als processos de canvi d'estat, que reben noms diferents en cada cas. De sòlid a líquid s'anomena fusió. El pas de líquid a sòlid, solidificació. De líquid a gas, vaporització. I de gas a líquid, condensació. Finalment, si l'estat canvia de sòlid a gas, s'anomena sublimació. I sublimació regressiva quan es dona el cas contrari i un gas es torna sòlid. Sovint els canvis de temperatura no provoquen canvis d'estat, sinó simplement un augment o una disminució del volum. Quan hi ha un augment, parlem de dilatació, i si és una disminució, l'anomenem contracció. Independentment del seu estat, podem distingir entre substàncies pures i mescles. Les mescles es poden dividir entre mescles heterogènies i mescles homogènies o dissolucions. En una dissolució, la substància dissolta s'anomena solut i la substància on es dissol, que és la que està en més quantitat, rep el nom de dissolvent. Les substàncies pures tenen propietats constants i poden classificar-se en elements i compostos. Els elements no es poden descompondre en unes altres substàncies simples i els compostos estan formats per elements en proporcions constants. Els elements estan formats per àtoms idèntics. En els compostos, els àtoms de dos o més elements es combinen per formar molècules. En alguns casos, els àtoms d'alguns elements també s'agrupen i formen molècules. L'oxigen que hi ha a l'aire que respirem, per exemple, està constituït per molècules de dos àtoms. Les molècules poden estar formades per un nombre petit d'àtoms. Per exemple, les molècules d'amoníac, d'oxigen, d'ozó i de diòxid de carboni. També hi ha molècules amb molts àtoms, com és el cas de l'ADN o dels plàstics. A principis del segle XX va descobrir-se que l'àtom no era massís i indivisible, com s'havia cregut sempre, sinó que està compost per un nucli central, entorn del qual giren petites partícules anomenades electrons de càrrega elèctrica negativa. A més, el nucli de l'àtom està format per dos tipus de partícules: protons, de càrrega elèctrica positiva, i neutrons, de càrrega elèctrica nul·la. El nombre de protons del nucli s'anomena nombre atòmic i coincideix amb el nombre d'electrons del mateix àtom. El nombre atòmic és diferent per a cada element i se simbolitza amb la lletra Z. El nombre màssic és la suma del nombre de protons i neutrons i se simbolitza amb la lletra A. El nombre atòmic s'utilitza per ordenar els elements en la taula periòdica actual, basada en la que va idear al segle XIX el científic rus Mendeleev. Tots els compostos que l'home coneix i els que encara no coneixem són el resultat de la combinació d'alguns elements que hi ha en aquesta taula.